concretament no he investigat mai sobre el Patum. Jo he investigat sobre història de Berga del segle XIX i XX. Aleshores, trobava referències al Patum que, naturalment, les anotava. Això, amb el context en què es produïen els fets que trobaven la història, em va permetre establir unes hipòtesis sobre el que era el Patum. Va esdevenir una festa popular que ha transcendit l'àmbit de Berga i del voltant per ser un referent a tot Catalunya, i això només té una explicació, i és que la gent que la feia es divertia fent-la. Que hi ha més del que sembla a primera vista i que la gent de diverses, donada la seva importància dintre del que seria la festa popular i la història, gent de diverses disciplines que van des d'antropòlegs, sociòlegs, s'han dedicat a estudiar-la. Aleshores, això porta mitificacions i pot portar a coses, i la història va darrere de tot això. És on menys s'ha investigat, probablement perquè en realitat hi ha menys coses de les que la gent hi busca, d'estudiar els contextos. Això, a falta de documents, això és imprescindible, i inclús amb documents, perquè si els documents no lliguen amb el context, el document és fals, que n'hi ha molts. La Patum va entrar en una crisi clara quan va sortir de l'església i la feien servir per fer carnavals, per fer el que fos. Això anava de mal en pitjor. Aleshores, aquí hi ha un personatge clau, que és el Manel Playford Riols, que va ser alcalde, i aquest va iniciar el que jo en dic la potenciació de la Patum, perquè era un home que tenia un prestigi extraordinari, ni els seus adversaris polítics no el criticaven, al contrari, li feien elogis perquè era un home recte i seriós, i aquest va tenir força per fer el que segurament cap altre ajuntament hauria sigut capaç de fer, que era quadrar-se amb els patumaires i amb tota aquesta gent per fer la Patum. Aleshores, una de les novetats que hi va haver en aquesta època és les noves músiques, que són les del Ferriols, que jo crec que són els que realment han donat significació i importància i contingut a la Patum. La d'abans era treure les comparses i anar pels carrers, poca cosa més. Un propietari molt important d'aquí a Berga, rural i urbà, que a més era industrial, venia del catalanisme i va passar al catalanisme. Aleshores, l'Ajuntament aquí era en plena època de caciquisme, l'alcalde era l'Agustí Rosal, que vivia a Barcelona, però ell es dedicava a l'alta política i en els seus interessos industrials. I el qui portava el municipi era el Pla. I el Pla era una persona sèria que tothom respectava. La Patum arriba un moment que la treuen de l'església. I aleshores encapçala la processó, però ja no té un paper. Inclús dintre la mateixa processó, perquè la creu de la processó va darrere la Patum. La Patum va davant. I evoluciona pel seu compte. La processó es va continuar fent fins que la van treure. Ara donen la culpa, hi ha qui dona la culpa al concili que va treure les processons. No, a veure, potser, jo no ho sé, això. La realitat és que a la processó no hi anava ningú. El lema que feien de les processons deia volem devots, no badocs.
Anava a la canalla de la primera comunió, les escoles, la gent no anava a processó. Però si la tornessin a fer, ja m'agradaria veure com es faria, no? A partir de la introducció de les músiques de primers del segle XX, o de finals del XIX, que llavors el que eren moviments lliures es disciplinen en uns balls i una música, en els balls i una música. Per això aquell antropòleg famós, el Manel Delgado, ell diu que la Patum és un invent de finals del segle XIX. El Patum dels carrers és la gent que fa la Patum, que aquí es va crear una confusió, que la va crear mossèn Ribera, que deia que antigament la feien els nobles i gaudins de la vila i no sé què més. Això és una història. La gent que feia la Patum era la gent que la feia per guanyar uns diners, o sigui, eren gent popular. Això, una veïna meva d'aquí Berga, quan nosaltres el meu germà i jo vam començar a anar amb la guita, ens va dir que no hi anéssim, perquè només hi anaven els torrats i no sé què, i que ella, quan va començar a festejar, la condició que va posar per continuar el festeig era que el seu home deixés d'anar a fer la Patum, perquè no volia que fos dit, o sigui, més aviat era mal vist. La Patum s'ha fet multitudinària, i això és important. A pesar dels programes desastrosos que donava el Nodo, que eren de desinformació, es va fer una propaganda que jo crec que la van fer els soldats que feien el servei aquí a Berga, perquè gairebé tots després van tornar. O sigui, ja hi havia una propaganda, el que passa que venir aquí no era fàcil. L'aparició dels 600 va ser revolucionària en aquest sentit, i l'obrir la carretera aquesta nova també. Quan es havia de venir a peu, aquí podien venir de Vià i de Cal Rosal, i els de Gironella ja dubto que pugessin caminant. Quan van fer el que ara és el passeig de la Indústria, que abans era del Generalíssimo, a primers de segle, per la primera dècada, allò va ser inicialment era un firal, però allò es va convertir en un punt d'atraccions impressionant. Allà hi havia tot, la gent venia, o molta gent venia per això, per les pel·lícules d'estrena que feien els dos cines d'aquí a Berga, d'estrena a Barcelona, que feien els dos cines d'aquí a Berga. Un any va venir a jugar al Barça, vull dir, coses d'aquestes, que no dubto que el verdader motiu pel qual vinguessin era la Patum. Això no vol dir que no anessin a veure un sol, perquè si no ja no s'hi hauria capigut a la plaça. La Patum d'ara jo crec que és la Quina Surt dels anys 50. Amb aquesta música. Hi ha un altre canvi important, que és els músics de la Patum eren els Saletes, que amb tot el respecte eren gent molt vella. Molts d'ells eren molt vells, començant pel germà Sala, i era impossible que fossin capaços d'aguantar els salts de Patum que fan avui, que toquen aquell jovent que acaba per esgotament. S'ha de tenir en compte que la Patum no té un final. Acaba per esgotament, els que la fan. La festa s'ha mitificat a falta d'informació. La mitificació, jo crec que en el millor dels casos és una exageració. En el pitjor és una creació que no té cap base. I d'això en podríem posar diferents exemples. Són mites que s'han anat creant, però que no analitzats, jo crec que no analitzats des del sentit comú, no des dels coneixements històrics ni de res, des del sentit comú no tenen sentit.
Sembla que avui parlàvem d'això que venia gent de tot arreu, des de no sé quin temps. Cony, això no pot ser. Perquè aquí, sense carreteres, abans de totes aquestes coses, de tots aquests medis, i abans dels 600, aquí havien de venir en bicicleta o a peu. El divendres i el dissabte es treballava. Només podien venir els de Vià i els de Cal Rosal, de Gironella, no crec que pugés ningú, i baixar de la muntanya tampoc. Segurament que no. Una altra qüestió és si s'ha fet bona política o mala política, o si s'ha fet populisme o què s'ha fet. Aquest seria un altre tema. Ara, si no hi hagués hagut un poder polític, la Patum hauria sigut un niu de baralles. I per mi hi ha un altre camp que no s'ha tocat, que és molt important, que és veure com la Patum i la seva representació ha influït a festes que s'han creat o que més o menys ja hi eren a molts llocs. Vull dir, ara a tot arreu hi ha, o a tot arreu no, però a molts llocs, hi ha gegants que ja poder n'hi havia, però no sempre, o almenys que ballessin, i una altra cosa és que es passegessin. Després, grups de dimonis, s'hauria de veure fins a quin punt aquestes coses s'han inspirat en la Patum. Hi hauria un capítol que, no sé, improviso, però podria ser la influència de la Patum de Berga o d'alguns dels seus quadres en altres festes de la cultura popular. Sempre hi ha camp per córrer, però a més, qualsevol cosa investigada sempre es pot comprovar si continua sent així o no, perquè les situacions canvien. No hi ha cap tema que estigui tancat i ben tancat per sempre. Mira, un tema que jo crec que és molt important és el nombre dels plens que salten cada any. Això és un canvi brutal que nosaltres, la gent de la meva edat, vam viure. Quan van saltar 30 plens, hi va haver un escàndol perquè tothom deia que eren masses que no podia ser. En aquella època, el salt de plens, evidentment, no era espectacular com ara. Però sortien els plens i l'acompanyant, i un salt de plens eren 3 vols a la plaça. No durava més. La gent era al mig de la plaça, i allà ningú els cremava ni ningú els molestava. No n'hi havia tanta com ara de gent, això era possible. Llavors s'hi afegien ja darrere el reter ple. No era espectacular com ara, però era un salt de plens. Ara és espectacular aquell esclat de foc que hi ha per tot arreu, però els plens no es mouen de 3 pams, ja no és un sol. Estudiar el poder de l'Església de Berga és complicat, perquè aquí hi havia el que en deien la reverenda comunitat de preveres de Santa Eulàlia de Berga, que era de 36-37 beneficiats, que en realitat era una banca, que es va quedar quantitat de propietats i de cases, no de Berga, de comarca cap a Cardona, que tot arreu. Qui necessitava diners anava amb ells, els deixaven, posaven censos sobre la finca i al final se'l quedaven. Això va durar fins a la desamortització. Això ens portaria a un altre punt que tothom està... No, tothom no, però bueno, quin és el primer any que es va fer la Patum, quan es va començar, quin primer any és datada. Jo crec que això té molt poca importància, perquè no crec que mai fessin una reunió de dir a partir d'aquest any farem una processó, com la de Barcelona. Crec que és com la de Barcelona, això segur. Cony, si aquí tenien 30 o 40 capellans que no sabien què fer, jo dic que així devien sumar de seguida. Segurament que la Patum s'haurà de repensar
segons com evolucioni això del coronavirus i els contagis i totes aquestes coses. Això ningú sap quan s'acabarà, com s'acabarà, quines conseqüències tindrà i si continuarà sent possible fer trobades multitudinàries de gent i la Patum no es pot fer amb mascareta. Jo he acabat diferent diverses vegades amb articles, em sembla inclús en aquest pròleg, que va dient que la Patum serà sempre el que els berguedans vulguin que sigui. Això ara no ho escriuria des del coronavirus, perquè el Patum serà el que pugui ser en cada circumstància.